Ui, hola, carinyo. Molt bé, com estem? Bé? Gràcies. Ui, hola. Estàs de padrí, ja? Collons, Com va tot? Oi? Com està la xiqueta? La xiqueta està bé, no li passa res. No, jo no està clar d'això, jo no la conto molt bé, m'entens? No li fa No sacar. sé, voler fer alguna cosa o no sé, voler mirar. Això són coses de l'edat, no passa res. Vale. Tranquil. Mira que les coses no estan bé avui dia, Vale? Vale. ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? ¿Te ves fumar? Pues que dos chiquetes de l'institut pues me fan la vida impossible i sempre m'estan dient coses. Cuéntame, ¿vale? Sempre m'estan dient coses i pues a mi pues m'havia pues quan he eixit i m'han fet la vida impossible pues m'havia fumat uns... Pues no fumes més, ¿vale? Vale, te promet que no fumaré més. Vale, correcte? Anem a parlar en ella. Vale, i li demanem perdó. Vale, no tinc Oli! Oli! Hola! Mira, que ho sentim molt, la veritat. O sigui, t'hem fet la vida impossible i me sap molt greu. Bueno, ja. Vols vindre't este dissabte de botelló abans d'anar a la discoteca? Vale, a quina hora? Sobre les 7, en el Sorts. Vale. Llamo. A mi no sé on queda ahir, que ha vist. Vale, en veritat, ja no te puc dir. Jo també. Este nos pillarà. Què vas pillar? Anem al banquet este que està ahí. Hermana, dime, muy bien. Pillaràs tot. No, ja el tinc pillat. Estava una miqueta empanat. Buenas, estamos ahí. Yo es que no sé qué se piensa, que nos interesa esta excursión o algo. Menuda merda d'excursió. Yo tampoco voy a vindre, Es molt avorrit. De moment tinc que despertar. Este és el únic moment, roja. podem dir. Ui, gràcies. Tía, ¿fumes porros? Sí, lo sabes. Això està bé. Pero porque Con el mechero. Qué asco. Quina Per a olor, tio. evadir-me. Me sent bé. Fumant porros. Ei, on estàveu? Vos estava buscant. Bé, doncs, ja parlarem. Vinga,
Sí, qui és? Hola, mira, sóc el tutor de Paula. Era per informar-vos. És son pare? No, jo sóc l'abuelo, Ja telefonaré més tard per a parlar amb son pare o amb sa mare. Pues mira, sí, si vols m'ho contes a mi i no passa res, vale? Bé, d'acord, doncs li ho conte a vostè. Resulta que este matí que hem vingut d'excursió a València, en un moment donat, Paula i unes amigues s'han escapat i no les trobava, i quan les he buscat i les he trobat he vist que damunt estaven fumant, i simplement era això, per a informar en casa per a que sapien el que han fet. Bueno, pues mira, ja ho diré als seus pares a veure què és el que fan, entens? Que això no està clar, vale? Vale, d'acord. Vinga, moltes gràcies. Adeu, carinyo. Adeu, adeu. I no sé que avui parlem. M'han dit que t'has vist fumant, Ja t'apanyaràs. A mi no me digues res, per favor. Però, per què? Ara bé, ho tens? Sí, però calla, que bé. Ai, però si has vingut! Sí. Hola. Hola. Pots fer un foto? Vale. Vale. Avui triomfarem aquí. Avui se lia, xiquet. Hola, xics. Ei, què fas així? Bona. Pues he vingut un rato. Vols algo de beure o què? Sí. Va, fica-li un guat a la rubia. Vale. Cargaet, Dale, sempre. Ahí, tira-li, va. I avui te quedes amb vosaltres de festa o què? Sí, un ratet, perquè m'han convidat elles Ah, passeu bé. i un ratet, sí. Vinga. La porta sí. ¿Qué has pensado algo? Ara agafem l'idea, com fem una foto, l'entreten i tu li tires tot ells. Vale, no nos pillará. Es que yo no sé para qué ve. Que se creo que somos Amigues, no se ho creu ni ella. Vas a agarrarlo ya. Paula, ¿te vens a hacer una foto? Claro. Me la feu? Foto? No, és que en veritat no som 24 casos. Fan de 8 a 1. Això és una cosa de llaure, no? Ja està, xiques, va, fiqueu-vos. Ale, ja la teniu. Gràcies! Ole! Ei, vols donar una volta més? ¿Qué, Paula? ¿Cómo vas? Vas bé, Vas molt bé. Va, puja. I no hi va meter el cotxe. Ana, sigue en el botellón. Mos fumem un porret. Mos fumem. Vaig a buscar-la.
Paula, tú no tienes que estar ahí. Uy. Hola. ¡Ah, perro! Quanta gent mirant. Això és molt delicat, No, home, no. És un crac. Corten. Adeu, cariño. Es lo mejor que me ha pasado en la vida. Chao. No, para. Sí, claro. Hay un cubata, saca El Pedro lo está disfrutando. Mira. Espérate, para. ¡Qué puta que no sabía que estaba aquí! De la Mediterránea.